Hola, benvinguts i benvingudes a Camping Talks, el podcast audiovisual de CampingsCat. CampingsCat és un portal de càmpings de Catalunya, on t'ajudem a conèixer un estil de vacances, les vacances a l'aire lliure, a través dels nostres continguts i a trobar el càmping que millor s'adapta a allò que tu busques. A través d'este canal, Camping Talks, coneixerem el món del càmping des de diferents punts de vista. Des del punt de vista d'aquell que s'estrena en el món del càmping i que és més amateur. També des del punt de vista d'aquell que és més expert i necessita comprar elements i complements. Aquells que volen llogar o comprar una autocaravana o una caravana. I com no, des del punt de vista del càmping com a empresa. Comencem? En este primer capítol hem volgut conversar amb una persona que representa el sector a nivell de tot Catalunya. Ell és el president de la Federació Catalana de Càmpings, el Miquel Botanegra. Bona tarda, Miquel. Bona tarda. Bones. Per començar, Miquel, una mica per qui no ho sàpiga, què representa la Federació Catalana de Càmpings? La Federació Catalana de Càmpings representa aproximadament més de 300 càmpings a Catalunya, no? Estem parlant que a Catalunya hi ha en total uns 351 càmpings i la Federació Catalana de Càmpings pràcticament representa tots els càmpings de Catalunya. Estem parlant de més de 300.000 places d'allotjament a Catalunya repartides des del litoral, la muntanya, la plana, una mica tot el sector, no? En aquest moment també estem col·laborant amb la Federació de Barcelona, que és l'última que anava per lliure, però en aquest moment també estem treballant conjuntament amb ells, amb la qual podem dir que representa pràcticament tot el gruix del sector del càmping del país, no? 350 càmpings, que no són pocs, per tant, qui desconeix una mica què són els càmpings, crec que és una dada que ens fa veure la importància que té el sector. La gran pregunta que es fa tothom, no? I aquest estiu que anirem de càmping, obriran els càmpings, com obriran, com hi podrem anar, no? Una mica m'agradaria desglossar una mica el sector que està fent per aquesta posada a punt, aquestes dates d'apertura, sabem que en tenim ja unes quantes, una mica com veieu en aquest panorama a nivell de tot Catalunya, com aniran obrint els càmpings i en segon lloc parlar una mica de com activarem tots aquests protocols de seguretat, no? Per a que el campista, per a la gent que vagi de vacances, ho faci de forma segura. Fins ara teníem molts dubtes, però ara, un cop parlat amb pràcticament tots els càmpings de Catalunya, tenim clar que entre la segona quinzena de juny i la primera setmana de juliol pràcticament tots els càmpings de Catalunya estaran en funcionament, no? D'una manera, serà una posta en marxa tranquil·la, una posta en marxa esperant les fases, una posta en marxa en la qual s'aniran adaptant tots els protocols per poder anar utilitzant les instal·lacions i amb una posta en marxa a partir de primers de juliol amb pràcticament totes les instal·lacions en marxa complint tots els requisits que ens marquen els protocols sanitaris, no? Això portem ja setmanes treballant per adaptar els nostres càmpings i també ja portem setmanes formant a tots els nostres equips perquè pràcticament a primer de juliol tothom estigui format i totes les instal·lacions estiguin adaptades a aquesta nova situació, no? Però aquest estiu anirem de càmping i pràcticament, amb alguna molt i molt rara excepció, els 351 càmpings de Catalunya estaran funcionant. Molt bé, arribarem, no? La gent arribarà, entrarà per recepció, entenem que com qualsevol botiga que anem ara, a recepció ens rebrà un equip probablement en mascareta o en aquells metraquilats, etc. Suposo que s'establiran molts sistemes de check-in online i tota aquesta part de no tindre tant contacte amb les persones. Avançarem, no? Imaginem que som una família que anem de bungalò. En el cas dels bungalòs, per exemple, alguns canvis que ens trobarem o algun extra de com se netejaran l'espai interior? Ara, amb aquest temps, hem anat treballant la tecnologia i pràcticament serà possible entrar en un càmping sense passar per recepció, no?
És una cosa una mica estranya perquè el nostre sector és un sector que l'acollida és molt important, però en alguns casos seria possible arribar al bungalow sense passar per recepció perquè s'han adaptat a nivell tecnològic perquè pugui ser així, no? O sigui, des de el check-in online i les claus dels bungalows als mòbils, la gravació de la matrícula per poder accedir a les barreres. O sigui que realment s'han fet esforços i això està preparat. Tot i que és un sistema que no ens agrada al sector perquè el nostre sector és un sector, sobretot a Catalunya, és un sector que té un client molt fidelitzat, un client que espera aquest tracte humà i que realment això és el que ens marca la diferència, perquè la gran sort que té el sector del càmping a casa nostra és que té un client fidelitzat molt i molt important, no? I com parlem de client fidelitzat, no només del país, sinó que gent europea que en aquest moment pateix més ells que nosaltres per no poder fer vacances a casa nostra, amb la qual tot això és un element diferenciador molt i molt important. Amb el que deies, estem adaptant tots els equips de neteja als protocols que ens marca perquè realment poder recuperar la confiança dels nostres clients, no? I amb tot això s'ha treballat amb uns protocols perquè generin la seguretat necessària tant a nivell d'equips com a nivell de clients, no? Amb això s'hi està treballant molt intensament des de fa molts i molts dies. Sí, que això també serà tasca del sector explicar, perquè al final aquests protocols del Ministeri, òbviament, el sector se'ls ha llegit, se'ls ha estudiat, se'ls ha repassat i els està començant a aplicar i a aprendre, però clar, el client que està fora no s'ha llegit aquests protocols, no? Per tant, és feina de tot el sector també a explicar. M'agradaria, continuem una mica també en el procés d'esta família, arriba el bungalow, etc. I després hi ha diferents coses, no? Per exemple, he d'anar a comprar al súper. Hem vist que molts càmpings estan activant inclús que et porten a compra al mateix bungalow o a la mateixa parcel·la. Seria un dels sistemes, no? Per intentar també evitar coes al súper, etc. I després l'altre gran... He dit, no ens agrada fer-ho d'aquesta manera perquè realment nosaltres estem formats d'una manera diferent i ens agrada molt el tracte directe amb el client, no? Però sí que estem preparant tota la tecnologia per poder estar en el moment en què toca, no? Des de portar-los l'esmorzar fins a portar-los el dinar o el sopar, no? Tot això s'hi està treballant, però esperem que es faci servir el mínim possible i que la gent la pandèmia estigui controlada com està ara i que es pugui passar una temporada amb la màxima normalitat possible, no? Perquè el càmping és una activitat turística, és un allotjament on realment el que a la gent els agrada és poder gaudir de la natura, poder gaudir dels amics, la gent, també. I les relacions humanes són molt importants, no? I espero que tot sigui el més normal possible durant la temporada d'estiu, no? Estem preparats amb protocols, estem preparats amb tecnologia. Tot això ho hem treballat durant tots aquests temps per estar preparats, no? Però espero que les circumstàncies ens permetin que sigui el més normal possible, no? Però estem a punt, Molt bé. I després... Perdona, saps perfectament que, i tu coneixes bé el sector del càmping a Catalunya és un sector molt potent i un sector que està sempre a l'última, no? Vull dir, el sector del càmping català és un sector que està molt ben posicionat a Europa i realment és un sector que està millorant constantment, no? I per això he dit, no? Que estem preparats amb la millor tecnologia, però he dit i torno a repetir, esperem poder fer una temporada el més normal possible perquè el client ho gaudeixi al màxim, no? Sí, que ara estem parlant des del punt de vista de la data que estem i tots sabem que en els temps que han passat les coses canvien setmana a setmana
estan canviant ara les fases, estan canviant tot, per tant, bueno, l'entrevista és des del punt de vista del dia que la fem, no? I ojalà no haguéssim d'activar estos protocols que estaran preparats. Però sí m'agradaria preguntar de forma concreta el que comentem, perquè la gent no sap com s'actuarà i és una cosa que preocupa, no? La gent que van nens, com ho farem a la piscina? Baixarem pels tobogans? No baixarem? O sigui, s'habilitaran, entenc que distàncies, etc. Aquesta seria una part que afecta a tothom. Amb el tema de piscines encara hi ha molts protocols que no estan acabats de concretar, no? O sigui, s'han concretat molt els protocols de l'ús del restaurant, els ús del bar, els usos de les instal·lacions comunes, però els protocols de piscina encara no estan molt i molt clars. Per exemple, tot el tema dels parcs aquàtics, totes aquestes coses sí que hi ha serrells, no? Però això en els propers dies ho tindrem ja clar. Ara ja dic, encara això està evolucionant cada dia i dintre de 15 dies serà completament diferent que ara, no? Amb la qual ara concretar les piscines és un espai on realment ara estan marcats els protocols del coeficient d'usuaris a dintre la piscina, no? Això ja està marcat i hi ha unes distàncies de seguretat, estan marcats uns metres quadrats per persona, però jo crec que això en els propers dies serà completament diferent, amb la qual en 15 dies les coses estaran molt més clares, però es podran fer servir les piscines? Sí. Les zones de platja de les piscines, ara hi ha unes distàncies marcades per famílies i totes aquestes coses, però jo crec que a mesura que la pandèmia es relaxi, crec que tots aquests protocols seran molt més laxos i la gent en podrà gaudir molt més, perquè si no serà molt complicat. S'hauran de marcar a terra les hamaques, s'haurà de controlar els accessos d'una manera... Tot això, jo crec que en 15 dies, 3 setmanes serà diferent. Però ara per ara, les piscines podran fer servir? Sí. Ajustant-nos al protocol. Es podrà la part de platja? Sí. Mantinguent unes distàncies. No sabem si dintre uns dies seran menys, espero que siguin menys. Espero que, per exemple, el tema de les animacions, en aquest moment s'està treballant amb les empreses d'animació perquè es faci una animació molt adaptada en aquest moment, però jo crec que això en 15 dies, 3 setmanes serà molt diferent si tot evoluciona de manera correcta. No? Pues sí. Després tenim l'altre, però que aniria en la mateixa línia, entenc que són els espais comuns, la gent que va en caravana, autocaravana. Clar, avui miràvem que el de les fases, sobretot la zona de l'àrea metropolitana de Barcelona, complica saber on pots anar i no pots anar. No és un tema dels càmpings, és un tema de les fases i de sanitat, no? Però sí que la gent, quin càmping que puc anar en la caravana o autocaravana i puc utilitzar els serveis comuns. Entenc que una mica serà el mateix, o sigui, avui hi ha uns protocols, avui hi ha uns aforos que poden canviar, però que en qualsevol cas tot això en els propers dies serà completament diferent, no? Ara mateix hi ha uns aforaments dels sanitaris, hi ha uns aforaments de l'entrada de recepció, però esperem que en els propers dies això sigui diferent. Està molt marcat, o sigui, en aquest moment els càmpings estan complint els protocols, estan indicats, estan senyalitzats, hi ha equips que estan informant, però això a mesura que passin els dies serà diferent, perquè si segueix com ara serà completament diferent, però ja estem preparats perquè sigui diferent o perquè sigui com fa una setmana. O sigui, els càmpings estan treballant, han format tots els seus equips, informem el client de quina serà la situació, amb la qual estem treballant d'una manera molt intensa perquè això millori. Sí, una mica, d'alguna manera, el que reclama la gent, com en qualsevol circumstància, és informació, no? Al final, és saber com se farà o saber què estàs esperant, saber que en 15 dies hi haurà noves informacions. La gent el que necessita és informació i és el que s'està donant des del sector. Cada càmping, a través de les seves xarxes, està informant. Cada client que tenia una reserva rep la informació de com pot gestionar aquesta reserva, etc. I això al final és el més important per la gent, no? Saber tindre la informació directa que, com comentaves tu, Miquel,
Este és un tret diferenciador del sector, este contacte directe i aquesta familiaritat del propietari, del director, de la família, del càmping en aquella família que s'allotja. I per últim, ja te volia comentar una mica, està sonant molt el càmping, no? com la gran manera de fer vacances estiu, no? I d'alguna manera te preguntaria quins són els valors, el per què, no? D'este despertar també de l'interès en el sector. Quins són els valors que fan el càmping atractiu per aquest estiu? Per aquest estiu i per tots, però aquest estiu en especial. Realment, el càmping comença a sonar a casa nostra, no? Perquè des de fa molts i molts anys és una de les maneres de fer vacances de molts europeus. Estem parlant de que països com Alemanya, països com Holanda, països com Bèlgica, inclús França, no? El sector del càmping és molt més popular que aquí. Aquí s'ha treballat molt amb el turista europeu i en aquest moment el turista català, el turista del país, l'ha descobert. L'ha descobert per què? Perquè ha descobert una manera de fer vacances completament diferents, una manera de fer vacances a l'aire lliure, una manera de fer vacances amb parcs, amb grans parcs, on realment hi ha instal·lacions de lleure molt importants i on realment es pot parlar d'una experiència, no? I sobretot la manera que organitzem i que ens preocupem de fer gaudir el client, no? El sector del càmping, en aquest moment, amb un estudi que ha fet des de la Federació Catalana, aproximadament un 15% de l'equip es dedica a fer gaudir a la gent, no? I això és l'única tipologia d'allotjament que ho té així, perquè realment per nosaltres l'experiència, per nosaltres tota l'animació del client és molt important perquè és l'element que ens diferencia completament d'un altre, no? A part de la natura, de l'aire lliure i dels grans espais, no? Estem parlant de que els càmpings tenen moltes hectàrees, la gent fa vacances d'una manera molt més distesa i molt més relaxada, no? Pues sí, al final volem tot allò que no hem tingut aquests últims mesos, que justament és aire lliure, és espai i és natura, no? I això és el que ofereix el càmping. Moltes gràcies, Miquel. No sé si vols deixar-me algun últim comentari, algun consell a la gent que ens hagi vist, als futurs campistes que vindran aquest estiu. Jo crec que ara és una gran oportunitat perquè la gent que no coneix el càmping s'atreveixi a passar la barrera d'un càmping, no? Perquè un cop una família ha passat la barrera, lo difícil és que en surti, perquè de la manera que ho deixen del temps lliure la gent en un càmping, és molt difícil que hi hagi altres tipologies d'allotjament que sigui igual, no? Amb la qual jo crec que ara, ho he dit abans i ho repeteixo, és la gran oportunitat perquè la gent de casa nostra conegui els càmpings i ens valori, no? Sí, moltes vegades ens falta conèixer el que tenim a prop i enguany és un gran any per conèixer més allò que tenim tan a prop, no? Moltes gràcies, Miquel. Seguirem en contacte en els càmpings, amb altres, en les diferents associacions per seguir aquestes informacions que, com bé dies, aniran sortint en els pròxims dies per anar-la difonent també i fer-la arribar a la gent. I desitjar una feliç temporada, més curta enguany probablement que altres, però una feliç temporada i que com tu dius, els protocols poguéssim cada vegada notar-los menys i tindre més tranquil·litat. Moltes gràcies. Jo només per acabar, Anna, agraïu-vos la feina que esteu fent i feines com la vostra ajuden a que la gent conegui millor el sector del càmping i ens facin d'ambaixadors, no? El sector del càmping català, com he dit abans, és un sector amb molt de prestigi a Europa i en aquest moment amb plataformes com vosaltres també farem que en uns quants anys també ho sigui a Catalunya. Moltíssimes gràcies. Molt bé, doncs gràcies. Gràcies a les inversions de tots els càmpings per situar el sector on està a dia d'avui i poder comptar-ho. Nosaltres aquí al camp només ho contem. Moltes gràcies, Miquel.
I hasta aquí este capítol de Camping Talks. Recordeu que ens podeu visitar a campingscat.com i a les nostres xarxes, a Instagram, a Facebook. També us animem a fer-nos arribar els vostres comentaris o si voleu que parléssim de qualsevol temàtica que us pugui interessar. Us esperem la propera setmana per seguir parlant de les vostres vacances a l'aire lliure.